Volíem fer un espectacle dedicat als nens més petits, de 2 a 6 anys. Volíem treballar les emocions com la por, la tristor, l'alegria, l'afany de superació i buscant vam trobar aquest conte, El Ricard i el seu robot, de l'Esteban Martín, que rebosava optimisme per tot arreu, i vam començar a treballar sobre aquesta base. La Berta és una nena molt optimista, entusiasta, valenta i amb un món imaginari brutal, i un dels invents que fa és un robot, que serà el seu amic, que l'acompanyarà a aquestes hores que ella està sola i s'ho passen molt bé junts. La Berta és una nena d'avui en dia, una nena que té que anar moderna, té que anar com van totes. No he pogut anar a buscar una nena típica i tòpica. Quant al robot, m'estic fixant què és el que volen els nens, com veuen un robot els nens i sobretot que sigui fet amb coses que puguis fer-ho a casa. Les coreografies, bàsicament, hem treballat 2 aspectes. Un és quan la Berta està dintre del seu món, dintre del seu imaginari, i és com juga ella amb tot el seu imaginari, i l'altre és quan té el seu nou amic i la manera que tenen de trobar-se ells dos. El que era òptim pel robot era fer moviments aïllats. Perquè no espantessin els nens, vam decidir com suavitzar aquest tipus de moviment aïllat. I tot i així també vam fer molta reflexió en el que era el tipus de moviment del robot, o sigui que passi com si portessis una màscara. Primer la mirada, després el cap, després tot el cos.